és evident que els Reis d'Orient a Terrassa arribaran, segurament una cavalcada multitudinària com els que s'havien fet amb la situació actual no es podrà fer, però sí que estem mirant que es pugui fer alguna alternativa, podria ser doncs, en diferents espais de la ciutat, amb cita prèvia, amb instal·lacions esportives, o també fins i tot una cavalcada doncs, amb reserva d'espais, amb distàncies. Hi ha totes les possibilitats obertes, hem de veure en quina situació estem el mes de desembre i el mes de gener. El missatge és que els Reis d'Orient arribaran a Terrassa i els nens i nenes gaudiran dels Reis.